Llibre d'Ester, capítol 5, versets del 1 al 14. Ester es presenta al rei. Al cap de 3 dies, Ester es posà els vestits reials i es quedà dreta a l'atri interior del palau, davant la sala de recepcions. El rei s'estava assegut al tron del fons de la sala enfront mateix de l'entrada. En veure la reina Ester dreta a l'atri, li concedí el seu favor i estengué damunt d'ella el ceptre d'or que tenia a la mà. Ella es va acostar i va tocar la punta del ceptre. Llavors el rei li preguntà: «Què et passa, reina Ester? Què demanes? Et donaré ni que sigui la meitat del meu regne». Ester va respondre: «Si al rei li sembla bé, que vingui avui amb Amant al convit que li he preparat». El rei va ordenar que cridessin immediatament Amant per complaure Ester, i tots dos van acudir al convit que Ester havia preparat. Mentre bevien, el rei va dir a Ester: «Demana el que vulguis i t'ho donaré, et concediré ni que sigui la meitat del meu regne». Ester va respondre: «Què demano? Quin és el meu desig, doncs? Si gaudeixo del favor del rei, si al rei li sembla bé de donar-me el que demano i de concedir-me el que desitjo, que torni Amant al convit que els prepararé i demà donaré una resposta al rei». Aquell dia Amant se'n va anar molt content i feliç, però així que va veure Mardoqueu a l'entrada del palau real i va adonar-se que ell no s'aixecava ni es movia en senyal de respecte, s'omplí d'indignació. Tot i això es va contenir, i quan hagué arribat a casa seva va fer venir els seus amics i Zeresh, la seva dona. Els va parlar de la seva esplèndida riquesa, dels nombrosos fills que tenia i de com el rei l'havia distingit amb un lloc superior al dels governants i funcionaris reals. I va afegir: «Fins i tot la reina Ester no ha invitat ningú més que a mi per acompanyar el rei en el convit que havia preparat, i també m'ha tornat a convidar per demà anar-hi amb el rei». Però res d'això no em satisfà mentre vegi Mardoqueu, el jueu, assegut a la porta del palau real. La seva dona i tots els seus amics li van proposar que fes preparar una forca de 25 metres d'alt. De bon matí podria demanar al rei que hi pengessin Mardoqueu i després, ben satisfet, podria acompanyar el rei al convit. La proposta va plaure a Amant i va fer preparar la forca.